Hola, ah, què tal estan? Benvinguts a l'anàlisi, el programa de debat de Ràdio Gandia Ser i Telesafor. Abordem avui un assumpte com és el tema econòmic, eh, això és broig verd, esperem, després de la pandèmia sanitària, que encara, evidentment, no ha finalitzat, però ja es veu llum al final del túnel. Anem a abordar una qüestió important per a l'economia local, comarcal, i com no, anem a amb representants eh, de sindicats i també de la patronal per abordar aquesta qüestió d'interès per a tots. Iniciem la presentació en un històric, en un ex, però eh, veurem de seguida per què han comptat en la seva presència. Ell és el exsecretari general de Comissions Obreres en, en la SAFOR. Eh, parlem de Josep Antoni Carrascosa. Josep, gràcies per estar una vegada més amb nosaltres i reiterem eh, que és un ex, però evidentment en, en una història i una trajectòria important eh, i que era important també contar amb la seva presència perquè la Covid es va iniciar eh, en una etapa en què vostè, evidentment, encara era representant de, de Comissió sobre Josep. Efectivament, moltes gràcies per, per la vostra invitació i sempre a la disposició de vosaltres eh, quan cregueu convenient convidar-me, no? Efectivament, vostè ho ha dit, eh, la Covid recorda un programa que ferem quan va començar l'estat d'alarma, acabarem a les 12 de la nit. Eh? Ahir no? estava, senyor estava Josep Antoni. Enric Ruel també, i, i eh, bueno, ja han transcorregut algun temps. No? Este any i pico any i dos mesos eh, durs, durs per, a, per al conjunt de la societat. I ara ens parlarem de, de la proposta que mos fas. Era important conèixer l'opinió d'un històric, conforme estàvem dient, que ha conegut tota la, la qüestió de la, de la pandèmia. <coughs> també hem viscut la, la pandèmia des de l'altra part, des de l'altra vessant. Estem parlant, en aquest cas, de Ramon Soler, i és president del Cercle d'Economia de, de la Safor i president també de FAES. Eh, Ramon, gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres per convidar-nos. Parlem també d'un històric, però en aquest cas en, en actiu parlem de Raül Rosselló, ell és secretari d'UGT, al que agraïm com no, que també una vegada més estiga així si nosaltres present en totes les mesures de seguretat, estem en l'edifici de, de, Foment, en aquesta distància de seguretat, ho dic més que res per si ens veuen sense mascareta, que sapien que estem guardant escrupulosament aquestes mesures de, de seguretat. Raül, gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies. Dóna fe. Les mesures són... Eh, guardem la distància, hi ha bona ventilació i és un plaer. Moltes gràcies per la invitació. I un plaer també contar la presència del president de, de FAES, en Juan Pablo Tur, que evidentment també va contar-nos un poc quina ha sigut aquesta eh, trajectòria eh, de la pandèmia, aquest malson que pareix que estem veient ja, eh, Juan Pablo, una llum no, al, al final del túnel. Així és, així és. Al final, de, darrere d'aquest túnel, túnel llarg, ja, ja se dislumbra algo i ja ho comentarem, no? entre tots comentarem i un plaer estar amb vosaltres, com sempre. Mm -hmm. Bé, en qualsevol cas, estem parlant, eh, Josep, iniciem la, la ronda per, per vostè. Una qüestió, com és eh, la de la Covid, eh, que evidentment no estem descobrint les Amèriques quan diguem que a l'estrat l'economia nacional, mundial, evidentment la comarcal i, i, i local, eh, es bon ja ixos broig verds és real i recuperació i sa repunt de la de l'economia des de la seva vessant. Indola, venia este matí preparant un poc el programa i la proposta que hemos fes i entonces, eh, com saps que jo, jo vegades o, so, o, la majoria de vegades vull ser molt objectiu en les coses, no? I venia sentint unes dades que indiquen objectivament que sí que va millorant tot, tot és eh, la salut de les persones, el combat contra la Covid, de certa manera la societat ja té una altre alè, sembla ser que tornem al, al, al batec que se diu, a l'impuls, al dinamisme, no? I aquestes dades eh, són de veres, mira, acaben d'eixir més de 100.000 treballadors en tota Espanya que estan en situació de suspensió temporal ERTE. No? 100.000 persones són moltes persones. Si ho si al País Valencià, doncs serien unes 10.000 i picos, i si ja baixem més per cavall, sense tindre eh, eh, la data exacta pues, més de 350 persones eh, aleshores en la Safor, No? Però més enllà, eh, Eurostat, Eurostat eh, acaba de dir que la projecció de l'economia espanyola del PIB pot créixer en un any per damunt del 5% i per a l'any que ve per damunt del 6%. Si aquests pronòstics eh, a final se consoliden i s'assolixen, això vol dir que quan l'economia creix, tots sabem que més enllà del 3%, una economia com la nostra, molt exportadora, fonamentalment, i molt de consum eh, eh, privat, allò de l'economia circular interna, això sempre està relacionat directament amb la creació de més ocupació. Sempre. I estem en una comarca que el consum intern, i en aquest cas no l'exportació, sinó la importació de turistes, diguem-ho així, o del turisme, és un motor important Eh, més que fundamental, capital. Eh? Són tractors importantíssims per a la creació d'ocupació. I si un ho veu, que s'acaben d'afiliar a la Seguretat Social més de 200.000 persones més, doncs, pues, home, aquestes dades són altament positives en una perspectiva de que pot millorar l'economia, per tant, deu de millorar eh, l'ocupació i la demanda i la proposta d'ocupació, tant pública com privada. No? Dic això perquè he sentit eh, darrerament, massa temps, alguns discursos negacionistes, eh, a meu parer totalment tremendistes i radicals, eh, apocalipsis total, discursos legitimats per ser oposició, me pareix molt bé, però crec que estan fora de la realitat i crec que no ajuden al conjunt de la societat. No? Parlo d'alguns grups de l'oposició, i el tremendisme, i la foscor, i quan peor, mejor, això no té eh, ningú recorregut ni ningú sentit comú. Que per lo tant, eh, per a nosaltres, per a les centrals sindicals, fonamentalment, quan creix l'economia, el que volem és que aquesta economia se transforme en més llocs de treball, treball decent, treball més indefinit que temporal, etc. etc. Ramon, parlem des de la travessa en la part empresarial. Eh, ha hagut una baixada, eh, evidentment, en el que és la pandèmia sanitària, una crisi fortíssima. Esperen des de la patronal, ho veuen indicis de que aquest eh, rebot estigui ja produint-se i que sigui, eh, pues, evidentment, com va ser la caiguda, molt cap amunt, en eh, una costera a cap amunt molt ràpida jo no crec que siga tan ràpida perquè estan afectant molts factors externs a nosaltres, com són el cost de matèries primes, els cost energètics... Hi ha unes circumstàncies que faran que aquest rebot no siga tan ràpid, però sí que és de veure que hi ha sectors que estaven totalment bloquejats, totalment parats, com el sector turístic i altres sectors, que eh, en aquests moment estan arrencant. Estan arrencant. En, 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 dir, en prudència, però estan arrencant. És a dir, el sector hoteler saps que l'altre dia Lluís vos va comentar que estaven en un 30% per baix de lo normal, però ja és un 30% per baix de lo normal. És dir, quan vinguem de zero, un 30% per baix de lo normal és, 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 molt bo. <laughs> molt bo, eh? I, i, i encara estem en les circumstàncies l'efecte de vacunació és un efecte que va notar-se, evidentment va notar-se i està notant-se i jo no crec que vagi tan ràpid, però sí que creixerà. No crec que vagi tan ràpid, sí que creixerà. I va canviar moltes coses, evidentment va canviar moltes coses, però tenien que ser prudents, tenien que ser prudents perquè n'hi ha molta gent i moltes empreses i molts autònoms, molta, molta gent que està passant molt mal, que té dificultats econòmiques, que en aquests moments està aguantant per injecció de diners de l'administració pública a cost a costa de deute públic, però injecció de diners que li està donant un poquet de vida, eh, i és cert, és estan ahí perquè també estan donant vida, però que ser, jo crec que tinguem que ser prudents. Que sí que anem avant i anem a millor, indudable, però tinguem que ser molt prudents. Sí. Raül, i ser instrument que estava comentant els certes sectors, d'alguna manera han suposat un instrument vital per a que això no fora pitjor del que ha segut i ha segut de llarg molt dur. Està seguint molt dur. Indiscutiblement, l'impacte ha sigut l'impacte de la pandèmia, de la crisi sanitària, ha tingut un impacte grandíssim sobre el món econòmic, sobre, sobre, el, món, sobre el món laboral. Però jo crec que a hores d'ara ja es pot dir que allò que s'ha anomenat l'escut social ha sigut el millor escut econòmic. Eh, el, eh, el, pel que estava comentant Ramon, eh, crec que el futur immediat Eh, obri molts reptes i, per tant, eh, a partir d'ara haurem de prendre moltes decisions per a transformar la nostra economia, per a aprofitar les, les oportunitats que, que tenim. Però eh, hem aconseguit, i eh, jo crec que això s'ha de dir molt alt i molt fort, eh, parar la destrucció de teixit econòmic i de teixit productiu i de llocs de treball. Eh, crec que, que aquesta missió, s'ha aconseguit dur en molt d'èxit. En el pitjor moment de, de, la, de la pandèmia, del, del confinament, l'instrument ERTO va protegir a 11.000 treballadors en esta comarca, en la comarca de, de, de la Safor. Protegir 11.000 eh, llocs de treball també vol dir protegir les empreses Que eh, eh, necesitaban eh, eh, de alguna manera. Eh, deixar de fer aquesta despesa en, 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 en mà d'obra, en, en treballadors, precisament per assegurar la seva supervivència. El 40% d'aixòs treballadors, a més, en la SAFOR, eh, estaven treballant en microempresa, en, en empresa menor de 10 eh, treballadors. Què vol dir això? Que és instrument a possibilitat que moltes xicotetes eh, empreses pogueren sobreviure i que els llocs de, de treball s'hagin eh, reactivat. Jo espero que l'economia es reactive eh, en, en força a partir d'ara. Però en aquest moment, eh, en la SAFOR, no tinc la dada exacta, però vaig atrevir-me a fer una estimació. Jo diria que en aquests moments en la SAFOR no queden més enllà de 1.500 treballadors en ERTO. I que, per tant, eh, el, i, i a més, eh, això es demostra en les dades d'atur, que eh, vull recordar que en l'inici de, de la crisi eh, posaven vaticinis que et diuen que podíem eh, incrementar 7 punts el, el, el nivell d'atur en la comunitat valenciana i en, uh, i en la comarca de, de, de la Safor. Bé, estem en aquests moments, en l'última dada que coneixem d'EPA comarcalitzada en, uh, en la Safor, no arriba a un punt per dalt d'allò que teníem en el primer trimestre de fa dos anys, és a dir, fora de pandèmia i en un moment en què la economia estava funcionant raonablement bé i el mercat laboral estava funcionant. Eh, en aquests moments tenim, no arriba a un punt per dalt d'allò que teníem eh, fa dos anys. Per tant, la protecció de l'atur ha sigut extraordinària. Hem pogut eh, recuperar eh, els ERTOs perquè estàvem parlant d'empreses plenament viables i, per tant, que eh, ahir es podia eh, haver optat per un model de no protegir empreses viables com va passar en l'anterior crisi, on caigueren empreses plenament viables per no poder accedir a la finança, al finançament eh, públic. En una mostra d'irresponsabilitat ja on es va eh, optar per degradar el factor eh, treball que, per cert, encara estem vivint d'aquesta degradació del, del factor treball i, i insistix que allò que es diu que eh, és eh, social, jo crec que haurem de tindre una major amplitud de mires i ser molt rigorosos en això. L'escut social ha servit com el millor escut econòmic. Juan Pablo, evidentment és moment de conèixer també la situació a hores d'ara a les a fort, perquè coneix vostè quins són els principals sectors eh, que han patit aquesta pandèmia sanitària i aquesta crisi econòmica i que d'alguna manera ja estan repuntant o es veuen indicis de que pot estar la cosa un poc millor. Sí, la cosa pot estar un poc millor, però les dades hi ha que prendre-les com són, perquè, clar, com, com deia Josep Antoni, hem pujat un 5% d'increment de PIB. N'hi ha que recordar que en tot el, el conjunt del país estàvem en un 10,5, un 11%. És normal que se puja un 5%. Eh, el creixement vertical és impossible. És impossible perquè hi ha que recordar que s'han destruït 4.500 empreses en la comunitat valenciana. Eh, 200.000 per, persones queixen d'ERTE, només és un 13% de, de, de les persones que estan en ERTE. Eh, les ajudes s'han donat mitjançant ICOs i finançació d'Institut València de Finances i demés. Eh, hi empreses es van apalancar en, en un tipus de, de crèdit que era millor eh, els interessos que el que el que seria els, els ICOs. És a dir, eh, tenim un problema de tesoreria, un problema de tesoreria i la nostra economia eh, ha quedat demostrada de la debilitat, que té l'economia espanyola. Jo parlo de, de país, perquè al final la SAFOR està des de la comunitat, la comunitat valenciana dins d'Espanya, al final tot està per supòs lligat i el que passa en, en Valladolid o en Toledo al final passarà en en la nostra comarca, més en quant quan els turistes, eh, esa importació de producte que diuen Sant Antoni, ens afecta directament. Eh, crisi, asimètrica, més mal que la crisi va ser asimètrica. Eh, empreses com logística, química, distribució, alimentació, de fet van créixer l'economia i la van sustentar la van sustentar d'una manera molt important dins del que cap no s'ha destruït molt d'unitat de, de productiva, això és molt important i ja ha que diferenciar la crisi anterior d'aquesta, però les dades, com deia Ramon, hi ha ja que ser molt, molt, molt prudent. Eh, no sé quants queden, no sé si és un milió de persones que estan, no, 800.000 persones estan en ERTE en tota Espanya. sí. Sí. Doncs, 550.000 treballadors, sí, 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 sí. 550. treballadors doneu-se mm. compte la, la quantitat de gent, els ICOs, les carències s'acabaran mm. eh, i hi ha que retomar l'economia. Mm. que retomar l'economia i al ser Espanya un dels països més afectats en la baixada del PIB, hem de fer el que s'estem fent. Sí que és cert que, que hi ha hagut una protecció eh, dels treballadors i de les empreses, no hi ha distinció entre treballadors i empreses. Eh, com tenim que fer-ho? Com tenim que fer-ho? Ara hi ha que fer eh, canviar i, i augmentar la productivitat del nostre país. Ara vindran els fons europeus, aquests 140.000 milions d'euros, que realment no venen. Hi ha que explicar a la gent que no són ajudes, ni molt menys. Eh, són diners que fica Europa a la base del nostre país per a optimitzar el model productiu i també canviar-lo. Aquests, aquests diners van contra projecte, no aniran contra ajudes. És a dir, eh, pot ser que algo vagi en ajuda, per supost, perquè el nostre PIB, el nostre PIB perdó, eh, la nostra tesoria com a, com a país pues, està tocada, és es normal. Ingressos, menys gastos. N Hi ha hagut més despeses i menys ingressos, tenim més deute. Eh, això no, no és indiscutible però eh, tenim que afrontar aquesta adaptació i aquest canvi de, del nostre model productiu i que no estigui tan lligat a, a un sector, però tant com si fos un sector industrial com si fos un altre tipus de sector, ja que tindrà una, un equilibri i una compensació en, en l'economia d'un país. Important també, Josep, parlar de la, de la vacunació. Eh, tot indica que està accelerant, s'estan arribant moltes més eh, vacunes, gràcies, eh, que estan arribant aquestes vacunes, i d'alguna manera les indicacions de, del govern central que diuen la possibilitat de que arribara l'estiu i pràcticament el 70% de la població estigui vacunada eh, puguen ser reals. En aquest sentit, evidentment, això acompanyarà eh, el que és l'impuls econòmic també en la nostra comarca, Josep. Està tot llogat, eh, la vacuna és l'antídoto per, per a tot, per a les persones i perquè tornem a eixa normalitat, no? A eixa normalitat productiva, a eixa normalitat i allò, el, el batec, que es diu en valencià, el dinamisme, etcètera, etcètera. Eh, perdona, Juan Pablo, l'11 o 12% de PIB, això ho fan els xinos, que no sé com ho fan ells jo. Eh, no sé quina... Som, no, no sabem això com és possible. Jo, el que diria és que creixent una economia espanyola per damunt del 5, que és una barbaritat, una barbaritat, però bueno, a partir d'ahir demostra que, que, que les coses van millor, no? Eh, eh, diem les vacunes, clar que sí, i, i torna als discursos tremendistes, perquè eh, que hi ha, com n'hi ha hemeroteca, doncs pues no cal també dir això, no? perquè així n'hi ha molt de tremendisme i apocalipsis i, i discursos de no sé què. Doncs pues mira, l'economia dependix perquè visquem en una economia globalitzada i Espanya és un país exportador, eh? som interdependents tots de tots. pues, pues el mateix passa amb la vacuna. I la vacuna, eh, en la mesura de que majoritàriament els europeus i també altres països, i val la pena dir que hi haver un poc més de solidaritat en aquells països eh, eh anomenats del tercer món, perquè eh, fins ahir la humanitat té distincions, malgradament. No? Entonces, és eh, de veres, conforme continua la vacuna i anem acotant eh, el contagi, pues, totes les coses eh, van a poder ser normalitzar. No? El, el, la pedra filosofal és la vacuna en aquests moments i, i segurament diuen que vindrà més vacunes. No? Per tant, ahir un encert per als europeus, per al treball de la Comissió Europea, el que és eh, Europa, en aquesta decisió, malgrat eh, totes les mancances que han hagut i, i històries, imagina si -hi cada país europeu pues, haver de fer la seva batalleta però bé, bueno, això hauria sigut eh, un caos i no hauria tingut la, la, eficàcia i la eficiència que està tinguent tot el programa de vacunació eh, en tota Europa, en tots els països de la Unió Europea. No? Dit això, eh, jo vull recordar que, que diria Juan Pablo que és de veres és que això són 40.000 milions, que n'hi ha 70.000 milions eh, a projectes innovadors que té que presentar a Espanya per a que això 70.000, primers 70.000 milions puguin ajudar a transformar el model eh, productiu, afegint i añadint allò que sempre hem reclamat, més viabilitat per a projectes empresarials, més innovació, més investigació... Eh, és que va per ahir, no? I sobretot posnyugat a, a, a energies alternatives, moltes energies, perquè són dependents de tot. Efectivament, tinguem tant sol que tinguem, resulta que són dependents de tot. Petroli no en tinguem ara sol, en tinguem a Mansalva. I tot això voldrà dir que en un escenari eh, de 20 anys, eh, clar, això no és per avui i per demà, els projectes han d'anar desenvolupant-se i almenys en, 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 en tres o quatre legislatures eh, o, o, o en dos dècades, el país ha de tenir una transformació important respecte d'aquests criteris que estàvem dient. I tot això voldrà dir que molt de treball i treballadors amb, talent, eh, superpreparats, superqualificats, pues, bueno, eh, quizá toca a l'hora de pensar en això i que molts jovens no tinguen que sen eh, perquè tots els dies, això ho sabem, de la Safor, del País Valencià o de tota Espanya, amb molt de talent, pues, a desenvolupar aquest talent fora d'ací. I això també deu de ser una oportunitat per això. Val? I deu de ser una oportunitat per a consolidar eh, l'ocupació amb més garanties i l'ocupació fixa, i ho dic això perquè si tornem a les dades que són econòmiques i socials i no puguem estar en el 23% de temporalitat en les administracions públiques del 30%. Eh, que s'apliquen el cuento, eh? el 23 en l'empresa privada, el 30% en l'administració pública. La rotació dels llocs de treball és tremenda. La rotació dels llocs de treball en les empreses, manufactureres i no manufactureres, és tremenda. I tot això ho hem de canviar. S'ha de canviar, s'ha de consolidar un model de treball, per tant un model econòmic, que responga a més garanties, a més garanties, i amb més capacitat d'absorbir aquests coneixements, sobretot de la mà de la gent jove treballadora, que super, super qualificada tant de la formació professional com de les universitats. I l'altra part, sobretot dels jovens no qualificats. Estàvem parlant, eh, Josep i ara Ramon, eh, la, la qüestió de les vacunes. Eh, precisament el dia 7 de juny inicien les vacunacions en grans empreses. En Gandia també, en aquest cas, l'empresa Mercadona ha posat un, un punt per a, d'alguna manera, donar aquesta possibilitat a, a alguns dels seus treballadors. És important també perquè la comunitat valenciana va ser la primera, eh, Ramon, en posar en marxa una, una col·laboració público-privada i és important també, i de fet, les empreses han estat ahir eh, d'una manera o altra al llarg de tota la crisi econòmica. Bueno, les Ramon. empreses han estat des del primer moment, és a ah. dir, des de sectors que s'han transformat per a ajudar i s'han transformat interiorment per a poder ajudar i a, a necessitats imperioses que n'hi havien de productes químics, textils i de tots els tipus que s'han transformat per a ajudar. L'empresa ha estat a totes, vull dir, en la comarca hem estat a el que, lo que ha fet falta. No? I conforme el dia abans, que ja t'ho comentat abans, la vacuna és, la vacuna és, fonament, és fonamental fonamental. De totes formes, també hem d'entendre que en la comunitat valenciana hem sigut capaços de passar uns mesos en uns nivells altíssims i en la prudència i en l'esforç de tot el món baixar a nivells que si haguem fet les comunitats autònomes d'aquest país el mateix que ha fet València, en aquests moments el turisme de països del redor nostre estaria així, perquè els nivells serien baixíssims. Ens ha afectat, és així el gran problema és que l'esforç el tinguin que fer tot el món. Tot el món. No pot ser. Perquè després en la mitja. Després en la mitja. I si n'hi ha algú que està per dalt, el teu esforç per baix es minimitza el teu esforç. I això, això hi ha que fer-ho. La vacuna farà, ens donarà aquest avantatge que ens situarà tots iguals. La gran avantatge que té també la vacuna, que com dia Josep Antoni, el en Europa també està molt avançat el tema de vacunació i no deixa de ser que som, conforme diu un país exportador i quan l'economia de tres països propers a nosaltres creix, perquè també, està, també ha baixat, també creix les, les seues importacions. És a dir, nosaltres som exportadors, també el nostre comerç també, també se, se beneficia. I jo crec, i una altra cosa que no, que no això, però voldria comentar-ho, que tinguem una possibilitat espectacular en el tema dels fons europeus. Els fons europeus, en aquests moments, una de preocupació que tinguem en la federació i ja hem estat parlant en delegació de govern, en la Generalitat, en tot això, ens preocupa moltíssim que aquests projectes que es comenten de sostenibilitat, de noves energies, de, de canvi econòmic, no arribi a la xicoteta i a la mitjana empresa. Es preocupa moltíssim que es quede en les grans empreses, en grans, que, no so, que no siguin capaços nosaltres de posar-se d'acord per dissenyar projectes que ens unisquen a les petites i a la mitjana empresa, per a poder optar a aquests, a aquests projectes. Perquè estem parlant de moltíssims diners. Estem parlant de que pot ser el punt de palanca de fer el canvi que estem desitjant tots, econòmic i social, però si no són capaços de posar-se, diguem, de de posar-se a treballar ja, però no, no, ja tenien que estar treballant, però no ho han fet, tenien que posar-se a treballar ja. I sobretot una part molt important és que l'administració, l'administració pública, també té que adaptar-se perquè té que ser capaç de poder gestionar els projectes, cosa que no hem sigut capaços en aquests anys passats, perquè han perdut molts, molts fons europeus que per no saber gestionar o per no haver sigut capaços de gestionar els han perdut i se n'han anat. I ara estem parlant d'una quantitat de diners molt, molt important, no molt important, moltíssim, estem parlant de molts milions que si no són capaços de, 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 de posar-se d'acord, i tinguem que començar a treballar ja, ho pedrem. El I perdrem el canvi, el, canvi, el canvi econòmic i social que desigem tots, tots, eh? Vull dir, quan parlo de tots, és tots nosaltres. I després volia fer un comentari que han fet que a mi, eh, que d'aquesta pandèmia tinguin que aprendre, quan parleu de certes, han hagut una quantitat de treballadors que no han pogut entrar en ERTEs perquè estaven en una comunitat submergida. És a dir, hem d'aprendre tots, treballadors i empresaris, que si no ho fem bé, moltes avantatges socials que hi ha dels fons que paguem dels nostres impostos tots, treballadors i empresaris, no pots arribar a això. I això hem de ser capaços de fer. Es perjudiquem tots, empresaris i treballadors. Uns per fer-ho i els altres per consentir-ho. I este i aquesta situació d'aquesta pandèmia, d'aquests mesos que han passat, tenien que ser capaços de donar-se compte de que això no pot ser així. Perquè hi ha hagut empreses que no han pogut justificar que tenien això perquè no ho han fet bé i tenien que fer-ho tots bé. I diré, és la nostra obligació a partir d'ara i hem d'aprendre això. Perquè quan més paguem, menys pagarem. Quan més siguem per pa pagar, menys pagarem. I això és així. I hem de ser conscients de que això és així. I no n'hi ha... No, és que no tenim no una altra solució. Raúl, com bé sap, acaba d'aprovar-se també l'última eh, prolongació dels del certos. Tot, tot indica que pugui ser inclús l'última que, que es realitzi. En qualsevol cas, estem eh, en aquests moments, no parla millor d'ací uns mesos, en condicions de dir fora d'aquest suport eh, i poder, per l'economia, començar a funcionar d'una manera normal. Bé, jo crec que... que en algun moment eh, s'ha de llevar, evidentment. Crec que cal ser prudent en, en fer uns vaticines massa severs. Eh, eh, si eh, crec que alguna cosa... Tenim moltes ensenyances, però una d'elles és que la pandèmia eh, té girs inesperats, els ha tingut. Eh, el, eh, crec que en el passat recent, en els últims mesos, eh, algunes decisions podien haver-se eh, pres d'una altra manera si... Eh, eh Haguèrem, ens haguérem llevat un poquet d'eixa rigidesa de pensar que anàvem a un esquema d'un únic camí i la pandèmia ha tingut girs que no esperàvem. En el primer trimestre de l'any visquem amb molta severitat en la, en la comunitat valenciana els efectes de la pandèmia que jo crec que no esperàvem que fora d'eixa severitat. Afortunadament, eh, el clima polític i de diàleg social crec que ha sigut extraordinari i, i això és una molt bona lliçó perquè el clima clima eh, polític és molt important preservar-lo, preservar-lo de les alegries estrambòtiques, eh, que, per exemple, en aquests moments, les alegries eh, d'algunes comunitats i determinats missatges extremadament eh, populistes, en aquests moments, tenen un impacte directe, van a tindre'l, sobre l'economia turística de la comunitat eh, valenciana, que en aquests moments té un índex d'incidència inferior al del Regne Unit, a pesar de que el Regne Unit eh, sabe que va al doble, ha anat al doble de, de, velocitat en, en, la, en la vacunació. Ese clima polític que ha hagut en la comunitat valenciana i el diàleg social importantíssim que eh, pareixia que, era, eh, que no servia per a res i ara s'ha demostrat que és una ferramenta molt útil i va a ser, eh, crec jo, també una ferramenta molt útil el, el diàleg social per a eh, analitzar si eh, en un futur immediat són, és necessari, elements de protecció, hi haurà que acordar-los, hi haurà que analitzar el moment en el que estem i utilitzar els mecanismes de protecció que es necessiten, perquè indiscutiblement va haver diferents velocitats, ho ha dit eh, Juan Pablo en, en, en certa manera. Jo crec que va haver una recuperació molt, molt ràpida en, en, en molts sectors, la majoria de, de l'economia, però és possible que hi hagi eh, que protegir alguns sectors que eh, puguen eh, eh, veure's més impactat perquè no depenem únicament d'una economia local, estem connectats al món i, per tant, allò que passe en el món, les cadenes de producció, etc., eh, eh, va a impactar-nos d'alguna manera. Jo crec que hi hauria que normalitzar la existència de mecanismes de protecció a l'ocupació i acordar el que puguen utilitzar-se en normalitat fora de períodes d'emergència. El, el mecanisme ERTO no és nou, simplement s'ha adaptat a unes circumstàncies eh, d'una urgència extraordinària eh, on eh, hi havia que eh, decidir sobre milers d'expedients de, de forma molt ràpida i el mecanisme s'ha adaptat a aquesta rapidesa i segurament en el, eh, en el futur haurem d'acord d'acordar dins d'una un, una modernització del marc de relacions eh, laborals aquest element com encaixa. De la mateixa manera que fer que els equilibris entre... <coughs> Perdó. <coughs> entre les organitzacions empresarials i les sindicals ajuda precisament a l'economia. Eh, jo crec que eh, eh, aquest diàleg social l'hem d'aprofitar per al eh, futur de, el, del país, millors relacions eh, eh, laborals, que a més permetin abordar temes com productivitat, eh, com formació, el, eh, hem de fer formació dins de l'empresa i per això necessitem més estabilitat en el, en el mercat eh, laboral i evidentment i, i la veritat és que eh, hi ha una diferència entre l'empresariat associat, que en aquest país és encara escàs i per tant hem de eh, el, reforçar l'associacionisme empresarial i el sindical eh, el, en aquest país ha de tindre millor reputació ser membre d'un sindicat i ser un empresari que eh, participa de les organitzacions empresarials. I en aquest diàleg eh, social és fonamental per a eh, que hi hagi un treball més digne, en millors condicions eh, laborals i una economia, una economia que siga capaç d'abordar els reptes de futur. Juan Pablo, evidentment, és qüestió de tocar un assumpte que no m'ha abordat, però eh, això és una qüestió en la que es basa tota l'economia. Eh, a nivell psicològic, la, la societat, i existeix un temor de que realment això no hagi acabat de, de finalitzar i això pot retraure, evidentment, el consum i en això la, la productivitat, etc etc. Així és. Nosaltres, des del principi, Eh, tots els que estem així sentats i, i càmeres, per supost, eh, no sé feia diferència, és a dir, economia i sanitat eh, no se podien separar i de fet sempre comentaven que la, que la vacuna sanitària seria la vacuna econòmica la vacuna econòmica seria la, la, la vacuna sanitària. Eh, ara mateix hi ha, hi ha ausència d'uns tipus de medicaments per a les persones que, que tenen una depressió i una ansietat. Així és i és molt normal. De fet, gràcies a les persones que... És que empresa i persones és el mateix. Entonces, gràcies a les persones que van treballar durant la pandèmia, les empreses van tirar avant. O sea, les organitzacions van tirar avant perquè les persones van tirar. Jo recordo en la nostra empresa les persones, nosaltres podíem treballar precisament en exportació, eh, les persones tenien por. És a dir, jo quan parlaven ells estaven totalment assustades perquè era, era molt complicat i gràcies al seu, a la seva implicació i al seu esforç les empreses van tirar avant, però, per supost tot coordinat. Val? Però sí que aquest temor social el que no té que fer és modificar els nostres hàbits de consum. Demostrar que en, en, en la acción que se va a hacer de con suma Gandía se va a clavar mil millones de euros de, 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 de los impuestos y de la administración y mil millones de euros de las personas. Estaba hablando de un banco de el otro día y del millón de euros han gastado casi una tres millón de euros. Es decir, son dos millones de euros en una economía, en una población que te día de 70.000 habitantes. Es decir, que es muy importante. Pero nosotros tenemos que recalcar y la sociedad de la responsabilidad total de las personas. tenim la responsabilitat de no modificar els hàbits de consum que n'hi ha que creure a l'economia d'entorn. És a dir, aquesta economia de proximitat la hem de complir tots. Si tots parlen d'economia de, de proximitat, tots parlen de sostenibilitat i cadascú al final no està complint. Som un conjunt de societat i, i hi ha que invertir, i hi ha que, que gastar o comprar dins del nostre entorn sempre que siga possible. Sempre que siga possible i les persones que puguen, està clar, però les persones que puguen són les que tenen que gastar perquè així manejarem l'economia i tot anirà millor i la societat pedrà a port i tirarem avant. Per supos que n'hi ha llum darrere del túnel, de fet cada volta és més menut. En queden n'hi titular? Eh, hi ha llum darrere del, del túnel i esperem que sigui així. Ramon, Juan Pablo, Raúl i també evidentment evident, Josep Antoni, el que volia sobretot donar-li les gràcies perquè Contarem, evidentment, en la seva presència en altres tertúlies, però com a representant de Comissions Obreres eh, n'hi ha la, que donar-li ser relleu, i ja estava comentant tot, també Josep eh, Andrés Bermejo, que ha agarrat eh, d'alguna manera el testic no, de, que portava, ha portat durant molts anys Josep Antoni. Agrair-li especialment a tots vostès també, evidentment, contarem en futures tertúlies, però volia agrair-li especialment a Josep tota aquesta eh, predisposició que ha tingut sempre cap a aquesta casa, cap al grup Radio Gandia, i d'alguna manera, eh, evidentment, un representant sindical i un amic també, Josep. Pues moltes gràcies per les teves paraules. Jo saps que sempre he estat amb molt a gust en el que és la cadena SER i el grup Ràdio Candia, no? perquè ens ha donat la possibilitat personal i, i en representant de, de la organització sindical pues bé, de debatre, de comentar, de fer tertúlia, d'opinar, que això és molt important, no? i més a més, a més, a més pues bueno, en aquestes companyies que sempre he tingut tan gratis, no? com són els empresaris de, de la Safor i el meu amic Raül. Crec que és important això, no? que la gent posem en valor això, perquè quan parlem del diàleg social, què dia Raül? Però el diàleg social és això. Exactament. Eh, Estem eh, parlant de diàleg social, però una part d'empresaris, sindicats, acordar, i no hi ha ningú, ningú problema en és parlar. És estar a favor i en contra de les opinions o de les posicions o de les tesis, però saber acordar, jo crec que si alguna ensenyança traguem d'aquest any llarg de pandèmia és, eh, primerament, el que significa la inversió pública de l'Estat per a protegir les persones i segons la capacitat de les organitzacions, que són el nucli de les relacions laborals, d'empresaris i treballadors, per a saber eh, estar al costat de, dels governs quan toca, quan toca, independentment dels colors, i saber eh, el valor que té la firma dels acords. Jo dic que en aquesta societat ens reclama sumar més acords que no desacords. Més consensos que no dissensos. I moltíssimes gràcies, Enrique, personalment, també, per, per les teves paraules. Això és, Raül, Juan Pablo i Ramon, el que havíem dit. Gràcies per tot i a vostès també. Ens veiem la setmana que ve així, una vegada més, a l'anàlisi.